Hola a tothom! Avui parlarem d'un concepte que tots tenim, però que potser no entenem del tot, el patrimoni. Quan sentim aquesta paraula, què ens ve al cap? Potser pensem en grans fortunes, en herències, però legalment és molt, molt més que això. És, de fet, la nostra història econòmica sencera, amb el bo i el dolent, escrita amb les paraules del dret. Anem a desxifrar-nos què significa realment i, sobretot, per què ens afecta a tots i cadascun de nosaltres. Comencem per una cosa ben senzilla, ben quotidiana. Pensem en la nostra cartera o la nostra bossa ara mateix. Què hi tenim? Uns quants bitllets, potser? Una targeta de crèdit? Un abonament de transport? Doncs bé, encara que sembli insignificant, cada una d'aquestes coses és una petita peça d'un trencaclòs que és molt més gran. La llei agafa tot això i suma la casa, el cotxe i, atenció aquí, també hi suma els deutes. I a tot aquest conjunt l'anomena patrimoni. I aquí, precisament aquí, rau la clau de tot. Legalment, el patrimoni no és una simple llista de coses. És el que en diem una universalitat, un conjunt que funciona com una sola unitat. És a dir, la llei no mira el cotxe per una banda i la hipoteca per l'altra. No, ho veu tot com un paquet, un tot interconnectat, una única entitat on els drets i les obligacions van de la mà. Aquest canvi de perspectiva és absolutament fonamental per entendre el que ve ara. La millor manera d'entendre-ho, la més clara, és imaginar-nos una mena de balanç personal, com el de les empreses. A una columna, la de l'actiu, hi apintem tot allò que té un valor positiu, la propietat d'un pis, els diners que tenim al banc o fins i tot el dret que tenim a cobrar un lloguer. A l'altra columna, la del passiu, hi posem tot el que resta, un préstec pendent, la hipoteca, una factura que hem de pagar. El patrimoni no és només l'actiu, és el resultat de mirar aquestes dues columnes juntes, la fotografia financera completa de la nostra vida. Posem un exemple ben clar. Imaginem que en Manel deu 30.000 euros al seu cosí. Aquest deute no és un problema extern que té en Manel. No, aquest deute és una part integral del seu patrimoni. Concretament, forma part del seu passiu. I aquesta és una idea potent. Els deutes no són una cosa que redueix el patrimoni des de fora, sinó que en formen part. Són, diguem-ne, la cara B del nostre disc econòmic. D'acord, ara que ja tenim el concepte global, anem a la part potser més sorprenent, què pot formar part d'un patrimoni i què no. Aquí la llei té unes classificacions molt peculiars que sovint van en contra de la nostra intuïció. Preparem-nos, perquè hi haurà sorpreses. Vinga, comencem amb una pregunta una mica provocadora. Tenir un miró original penjat a la paret del menjador és exactament el mateix que tenir una làmina que hem comprat a la botiga del museu? Jurídicament parlant, la resposta és un no, però un no rotund. La llei el classifica com un bé no fungible. I què vol dir això de no fungible? Doncs en paraules planeres vol dir que és insubstituïble, que és únic. No hi ha cap altre quadre al món que sigui idèntic. Aquesta unicitat li dona un estatus legal completament diferent. Pensem en la diferència amb un bitllet de 20 euros. Aquest sí que és un bé fungible. El podem canviar per qualsevol altre bitllet de 20 euros i no hi perdem res. Amb el miró, això és senzillament impossible. Continuem explorant els límits. Imaginem per un moment que algú ens intenta vendre una parcel·la a la Lluna. Es podria afegir aquesta propietat tan exòtica al nostre patrimoni? Doncs aquí la resposta legal és taxativa. La Lluna, igual que un riu, una platja pública o l'aire que respirem, és considerada una cosa fora del comerç. Què vol dir? Doncs que està exclusa del tràfic de béns entre particulars. Ningú se la pot apropiar i, per tant, és absolutament impossible que formi part d'un patrimoni privat. Això ens demostra que hi ha límits molt clars al dret de propietat. Tornem a la Terra amb un cas que sembla molt més normal, molt més pràctic. Un tractor. A simple vista, sembla obvi que és un bé moble, oi? Vull dir, té rodes, es pot moure. Però és sempre així per a la llei? Compte, perquè la resposta ens pot sorprendre. I aquí ens trobem amb una figura jurídica que a mi em sembla fascinant. El bé immoble per destí. Tot i que el tractor físicament es pot moure, la llei el considera un bé immoble. Per què? Doncs perquè el seu destí, la seva funció, està permanentment lligada a l'explotació d'aquella finca. És com si legalment el tractor s'hagués fusionat amb la terra. El seu ús pràctic li canvia la naturalesa jurídica. Curiosíssim, oi? Però anem un pas més enllà. El concepte de patrimoni no és monolític, no és un sol sac on tot es barreja sense ordre ni concert. La llei és molt més flexible i reconeix que de vegades, per a finalitats molt concretes, se poden crear patrimonis separats.
És com si dins del nostre armari financer hi hagués diferents calaixos independents. Pensem-hi, per exemple, amb els diners que guanya un jove de 17 anys treballant a l'estiu. Aquests ingressos formen un patrimoni separat que pot administrar ell mateix al marge del patrimoni dels seus pares. Un altre cas claríssim és el d'una herència que encara no s'ha acceptat. Aquest conjunt de béns i deutes és el que anomenem un patrimoni en situació interina, és a dir, un patrimoni que està com en pausa, sense un titular definitiu, a l'espera d'una decisió. Molt bé, tenim les peces teòriques. Ara, què us sembla si les posem totes a prova? Veurem com funcionen a la pràctica amb un cas real. Coneixerem la història de la Paula i la seva herència. Un escenari perfecte per veure com tota aquesta teoria aterra i de quina manera en el món real. Perfecte. Aquí tenim el balanç de la Paula en el moment de la seva mort. A l'actiu, que hi trobem? Unes terres a Girona, un pis i el dret a cobrar un lloguer. Sona bé, oi? Però, alerta, anem al passiu. I aquí trobem deutes importants. 25.000 euros de despeses de la sembra i una hipoteca pendent de pagar. Les seves filles no hereten només els béns, hereten el paquet sencer, amb actius i passius. Com que les filles encara no han decidit si accepten o no l'herència, aquest patrimoni es troba en una mena d'estat de suspensió, de llims jurídics. Això és el que tècnicament s'anomena herència jacent i és l'exemple perfecte d'un patrimoni en situació interina. No té un titular definitiu, sinó que està allà esperant que les hereves prenguin una decisió que serà clau. I ara arribem a la pregunta del milió, la pregunta on tot el que m'he explicat cobra sentit. Si els deutes que ha deixat la Paula són més grans que el valor dels béns, han de respondre a les filles amb els seus propis diners, amb el seu propi patrimoni personal? Aquí és on la llei ofereix una bifurcació, dos camins possibles. Les filles tenen davant seu una decisió crucial, amb dues vies molt diferents. La primera opció és l'acceptació pura i simple. Això vol dir que el seu patrimoni personal i el de la seva mare es fusionen en un de sol. Conseqüència, si els deutes heredats són més grans que els actius, hauran de pagar la diferència amb els seus propis diners. L'altra opció és l'escut protector, acceptar l'herència a benefici d'inventari. Aquí, els dos patrimonis es mantenen totalment separats. Els deutes de la Paula es pagaran única i exclusivament amb els béns de la Paula. Si no n'hi ha prou, mala sort per als creditors, perquè no podran tocar ni un cèntim del patrimoni personal de les filles. Com podem veure, és una decisió amb unes conseqüències econòmiques gegantines. Com hem pogut comprovar en aquest viatge, des del que portem a la cartera fins a una herència complexa, el concepte de patrimoni no és, ni de bon tros, una abstracció per a juristes. És una eina real, tangible, amb implicacions molt directes en la nostra vida econòmica. I llavors, si ens haguéssim de quedar amb algunes idees clau, quines serien? Doncs jo diria aquestes 4. Primera, el nostre patrimoni ho inclou tot, actius i deutes. Segona, la llei classifica les coses amb una lògica pròpia que de vegades ens pot sorprendre. Tercera, entendre tot això és absolutament vital en moments clau com una herència. I quarta, i potser la més important, recordar que una decisió com l'acceptació a benefici d'inventari pot ser un autèntic escut financer per a la nostra economia personal. En definitiva, el patrimoni és molt més que una llista de possessions. És la traça jurídica de les nostres decisions. És la història econòmica de la nostra vida, escrita en el llenguatge del dret. Entendre'l és entendre una peça clau de com funciona la nostra societat. I això ens deixa amb una reflexió final. Si el nostre patrimoni és la nostra història econòmica, quina història està explicant el nostre ara mateix?